si tindre així un futur digne. Avui a Alboraya, 1.500 escoltes de tota la comunitat valenciana han posat el seu graner d'arena per ajudar Jocelyn. És esta xiqueta boliviana de 9 anys que gràcies a l'ONG Menús del Món torna a poc a somriure. Fa 3 anys un incendi li va cremar el 70% del cos. L'organització va aconseguir portar-la a València, on s'està recuperant després de diverses operacions a l'Hospital La Fe. A València ha trobat una gran acollida. Al principi era molt tímida, però després ja van anar agafant confiança i una més. Quan estiga bé tornarà al seu país i ara els cooperants treballen amb un objectiu. Estem intentant replegar fondos per a que ella tinga un futur digne, un futur on puga estudiar, on puga decidir pues, lo que decidixen els nostres fills, ¿no? Que ser de major. Es una labor que no tiene precio y por eso nosotros estamos con ellos. Els escoltes han arreplegat avui més de 1.500 euros per a Jocelyn. Aniran destinats al fons que sufragarà la seva formació quan torni a Bolívia, un país on la majoria de xiquetes s'han de posar a treballar abans de poder completar els estudis.